Els presento el senyor Jaume Casanovas. Que és que per fi algú es digna fer-me una mica de cas? Ja està bé, tants anys de marginació. Que si Ferran Puig per aquí, que si el seu pont per allà... Ara... que ja li està bé. Li dediquen el carrer més important del poble. I la gent li diu carrer Major. Apa! Que ja li està bé. Sabeu quantes vegades m'he hagut de sentir dir allò de... Jo tinc un carrer més bo que el teu. Pel teu no hi passa ni una ànima. Només hi ha al darrere de les cases. I potser tenia raó. Però ara me l'han fet més llarg que el seu. I jo començo a lluir. Té raó, don Jaume. La seva aportació al Prat va ser, si no més gran, igual en importància que la de Ferran Puig. I això que ell ja tenia un capitalet de la seva fàbrica. I després va venir allò del casament de la filla, amb en Camil Fabra, que el va fer d'or. I jo vaig haver d'emigrar a Cuba i passar tota mena de penúries. Abans no vaig aixecar el cap. Això sí, amb només 40 anys vaig tornar al meu Prat. I dic meu perquè, ric com vaig tornar, vaig comprar mig terme. Vaig començar comprant la masia on vivien els meus pares i la vaig convertir en el centre de les meves possessions. I vaig aixecar la magnífica colònia Casanovas, de la que em vaig sentir orgullós tota la vida. I quin bé que va fer comprant aquelles terres que no volia ningú. Terrenys incultes des de temps immemorials. Uns per massa arenosos, altres per massa salnitrosos i la majoria d'argiles impermeables. No es pensi que no va ser tan fàcil. Oh, Déu-n'hi-do. Això sí que em va costar. Per fer aptes els terrenys per al conreu, durant molt de temps, vaig haver de portar sorra de la platja i barrejar-la amb les terres argiloses per fer-les permeables. I també vaig haver de dessecar alguns camps inundats fent canals de desguàs. I amb arades enfundidores arrencar les males herbes i obrir solcs ben profunds en les terres mai treballades. I a més, va portar més de 100 vaques lleteres de les millors races suïsses i alemanyes i va contractar més de 50 treballadors per fer la llet més pura i saludable de tota la que es ven a Barcelona. Però del que em sento més orgullós és de l'aigua. Era l'estiu de 1893, un dels més secs que recorda, quan la manca de pluges amenaçava les collites i posava en perill la vida dels animals. Els altres propietaris, a l'altra banda, amb el riu i el canal en tenien prou. Però jo veia com tot es moria. Primer vaig intentar portar carros plens de botes amb aigua, dels pous del poble. Però això no era més que una gota en un desert. Així que em vaig decidir foradar la terra i no parar fins trobar aigua o foc. Un mes més tard, quan només jo hi creia, va brollar l'aigua. Havíem foradat quasi 50 metres. I l'aigua era potable i excel·lent, cristal·lina, sense olor ni sabor desagradable. Fresca. La població en massa, així que s'han fet els primers pous i ha tastat l'aigua, ha deixat d'anar als canals, al riu, i ha preferit l'artesania. L'Ajuntament ha començat a construir una font a la plaça. Alguns propietaris han cedit l'aigua als veïns i alguns propietaris generosos, com el senyor Muntades, ha fet construir al costat de la seva torre una magnífica font de ferro. A mi m'omple de goig veure com, cada cop més, el mossèn beneeix nous pous i els bateja amb el nom del sant del dia en què es troba l'aigua. Alguns, fins i tot, han estat decorats amb mosaics amb la imatge del propi sant. I la influència de l'aigua a la salut pública comença a ser ben visible. I si a Ferran Puig
li agradava passejar per les seves terres muntat en el seu cavall blanc, jo m'he fet construir una magnífica carretera per la qual circulo amb la meva locomòbil, una mena de màquina del tren de vapor que no necessita vies. Són els nous temps, amic Salgot. Segur que vostè, molt més jove que jo, tindrà temps de veure molts prodigis de la ciència i la tècnica. Tant de bo.